Bona tarda a tothom. Comencem la sessió del ple ordinari quan són les 7:04 de la tarda del dia 19 de novembre amb un ple que consta... Perdó, se sent? És que jo no sento res. Sí. Se sent? Sí. Amb un ple que compten d'alguns de l'hora del dia. Començarem el primer punt, que és l'aprovació, si s'escau, de l'esborrany de les actes de les sessions anteriors. Els plens del 17 de setembre, 15 i 23 d'octubre del 2019. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia de l'informe de pagament mitjà a proveïdors corresponent al tercer trimestre del 2019 i a les actes de la Junta de Govern local del 17 de setembre, 1 i 15 d'octubre del 2019. Per tots assabentats, doncs, passem al punt número 3, que és l'aprovació, si s'escau, de la modificació de crèdit 09/2019 del pressupost 2019. Sisplau, la crèdit. Per tot això es proposa al ple de la Corporació primer aprovar l'esmentat expedient de modificació de crèdits número 9/2019 del pressupost vigent. Segon, exposar al públic aquests acords mitjançant la inserció d'anuncis al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de la Corporació per un termini de 15 dies comptadors de l'endemà de la inserció del darrer anunci als efectes en què tot interessat pugui presentar al·legacions, suggeriments i reclamacions que consideri oportunes. Realment entès que si no se'n presenten, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu procedint a la seva publicació en legal forma. Bé, queda bastant clar la modificació de crèdit proposada és disposar del romanent de 173.691 euros en 26 del romanent nostre per arribar al possible acord amb l'empresa Sotec de dissolució dels regals. Bé, bona tarda a totes i tots. Al llarg d'aquests darrers mesos hem deixat clara el que seria la nostra postura sobre el tema del radar en les diverses reunions que hem mantingut els tres grups. Concretament, en relació a la situació que ens trobem actualment i segons se'ns ha explicat, esgotades totes les vies possibles tant en Sortec, l'empresa com en Direcció General de Trànsit, per tal de buscar una solució alternativa a la que es proposa avui, doncs hem anat a trucar portes, ens hem intentat assessorar el millor possible per tal d'adoptar una decisió o una altra i finalment tot encaminat una mica en la mateixa direcció, que és intentar seguir el que podríem dir la teoria o el principi del mal menor i pactar extrajudicialment de mutu acord amb l'empresa la resolució del contracte. En cas contrari, tot fa indicat que degut a l'incompliment del contracte o al possible incompliment del contracte, l'Ajuntament es veuria conduït a assumir un muntant econòmic més elevat que l'actual, més enllà de fer front als possibles delictes contra l'administració pública que es poguessin arribar a imputar en cas d'arribar a judici. Paral·lelament, i no ho hem amagat, continuem defensant que tenim un problema de seguretat viària al municipi que recau sobre el vianant, al nostre entendre, que malauradament creiem que ni semàfors, ni vàlems, ni passos elevats estan solucionant i creiem prioritari continuar treballant en aquest sentit per solucionar aquest problema. El nostre vot en aquest punt serà abstenció. Millor? Sí. Bé, bona tarda. Bé, estem votant, com heu comentat, la modificació de crèdit per tancar de mutu acord el contracte amb Sortec, un contracte que, com hem estat dient en reunions internes, punt 1, era d'impossible compliment perquè l'Ajuntament no té policia pròpia i per tant no es podia demanar al Servei Català de Trànsit la transferència de la capacitat per imposar multes de trànsit. És a dir, que no es pot posar en radar, no es va posar. Número 2, sense recaptació realitzada per part de ningú, donat que ni l'Ajuntament ni la Diputació ingressaran res.
Número 3, un pagament de 173.000 euros que deixa el romanent de la tresoreria de Sant Cugat en 1.451 euros. Un pagament en un contracte que inicialment estava valorat en 14.880 euros. I cinquè, un pagament que correspon al 70% de les multes recaptades, sobre el qual s'hauria de produir, entenem, una negociació, com en tots els contractes d'impossible compliment, que són finalitzats de mutu acord per les dues parts i que creiem que aquí no s'ha realitzat. Davant de tots aquests fets, creiem que està més que justificat acudir als tribunals perquè sigui un jutge qui decideixi sobre la quantitat a indemnitzar i, per tant, votarem que no a aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Bé, respecte al tema de seguretat que Raül esmentaves, nosaltres ens preocupa i molt, tothom crec que està preocupat pel tema. Deies que els semàfors ni barris poden resultar problemàtic, i crec que si nosaltres identifiquem seriosament un problema, si us haguéssiu ficat seriosament abans del terme de l'instal·lació de radar, sobretot la reducció de la velocitat que crec que era el 24 hauria d'aclarir aquest tema. Dit això, la votació, vots a favor, abstencions, en contra, d'acord? En aquest cas, doncs, si queda aprovat per 3 vots a favor, perdoneu, 3 abstencions i un vot en contra. Passem al vot número 5, al punt número 4, perdó, que és l'aprovació fiscal de la modificació de crèdit 10/2019 del pressupost del 2019. Sisplau, Arcadi. Es proposa al ple de la corporació aprovar l'esmentat expedient de modificació de crèdits número 10/2019 del pressupost vigent. Segon, exposar al públic aquests acords mitjançant la inserció d'anuncis al butlletí oficial de la província i a la taula d'anuncis de la corporació per un termini de 15 dies comptadors a l'endemà de la inserció del darrer anunci als efectes que tot interessat pugui presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que consideri oportunes, malgrat entès que si no se'n presenten, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu procedint a la seva publicació en legal forma. Bé, moltes gràcies. Laura, sisplau. Bé, aquesta modificació de crèdit ve donada per la construcció de la rotonda de la carretera nacional 340, on aquesta modificació de crèdit són de 891.991 euros, on rebrem una subvenció de la Diputació de Barcelona de 718.000 euros, on quedarà un restant de 173.000 euros que s'atorgaran quotes urbanístiques als propietaris. No res més a dir. És una rotonda ja que està allà programada per 2019 i per 2020. Gràcies, Laura. Raül, Bé, gràcies Jordi. Com hem comentat reiterades vegades, com a grup vam treballar molts anys per fer realitat el projecte de construcció d'aquesta rotonda a la Nacional 340, perseguint primerament la seva viabilitat econòmica i que principalment una vegada per totes es resolguin els problemes d'accessibilitat al polígon i paral·lelament de retruc es pugui revaloritzar. Després que l'Ajuntament es creés a les portes d'aconseguir la subvenció relativa al programa complementari de modernització de polígons en la seva primera edició, es va aconseguir a principis d'aquest any que Diputacions atorgués aquesta subvenció que portem avui a ple i que incorporem al pressupost del 90% més o menys del cost del projecte. Esperem que el projecte es pugui licitar el més aviat possible l'any vinent, que no es demori en accés i que tot vagi el més rodat possible. Òbviament en aquest punt hi votarem a favor. Molt bé, gràcies, Raül. Bé, a mi m'agradaria justificar una mica la nostra posició. La nostra posició serà d'abstenció, però m'agradaria justificar una mica, perquè hi ha diverses coses que no entenem en aquest projecte.
El 2017 es va fer una reunió de l'alcaldessa de Sant Cugat, els alcaldes de Subirats i Avinyonet, amb Dolors Montserrat per tractar aquests temes de rotondes. I de fet la notícia va sortir a molts mitjans de comunicació i en especial a dia d'avui segueix penjada a la web d'aquest ajuntament. I diu literalment: pel que fa a la rotonda del polígon de la Masia de Sant Cugat, Ses Garrigues, s'ha arribat a l'acord de subvenció al 50% de la construcció, el que correspondria a uns 400.000 euros. Aquest acord es concretaria en breu en un conveni entre el Ministeri de Foment de l'Estat espanyol i l'Ajuntament. La notícia és del 27 de juny del 2017 i a dia d'avui aquesta promesa se l'ha anat duent i l'Ajuntament ha de fer front amb una subvenció de la Diputació a tot aquest cost de 890.000. Les quotes urbanístiques, que com heu dit es repartiran en aplicació estricta del POM, em sembla correcte, però hi ha altres dubtes a part d'aquestes promeses que se les endolven. No entenem que si això ho hem d'acabar pagant, ha d'entrar per pressupostos i ho hem de pagar amb subvenció de la Diputació, per tant ho paguem els catalans, no puguem decidir quan es fa, i hem estat 13 anys com a mínim amb el tema sobre la taula. Normalment quan tu pagues acabes decidint quan vols. No entenem tampoc que una mica més avall d'aquesta carretera, a Vallirana, Foment hagi assumit el total de l'obra, però més que s'hagi estat 25 anys. I una altra cosa que no entenem és per què si d'aquesta rotonda se'n beneficiarà també Avinyonet, el projecte les hagi d'assumir el pressupost de Sant Cugat. Però tots aquests dubtes nosaltres ens abstindrem en aquesta votació. Gràcies. D'acord, gràcies, Oriol. Voleu contestar alguna explicació per Oriol? Si hi ha una pregunta concreta, Oriol? No, si voleu replicar. No. Les gestions en Foment van ser en el seu moment, com vas dir després es va canviar de parer. Sí que és veritat que actualment encara Avinyonet té compromès en Fomento que els hi paguen la totalitat de la rotonda, que va ubicar on hi ha la curva que ja va cap a Avinyonet, però Avinyonet, com a mínim l'equip de govern que governava aleshores, fins ara al juny, no la veia amb bons ulls aquesta rotonda i en reunions en Fomento a 3 van dir que no la volien. Nosaltres creiem que igualment amb la rotonda, si s'arribés a fer, es solventava força el problema d'accessibilitat, d'acord? Però al haver-hi el no d'Avinyonet i tampoc va acceptar Fomento canviar el destí de l'import d'aquesta rotonda per poder fer la nostra, ens vam tenir que moure per Diputació i finalment, com he dit, en la segona convocatòria del Pla Complementari de Polígon ens la van atorgar. És estrictament un municipi de Sant Cugat. Sí que és veritat que al principi Fomento volia una altra ubicació de la rotonda, un altre diàmetre, fer-la més gran. Nosaltres vam cenyir amb el projecte que ja ens van donar al seu moment, que és el que ara hem realitzat, i finalment, si tot tira endavant, serà la que sortirà. Nosaltres, la nostra opinió sobre aquesta rotonda és que és una rotonda que realment fa falta per millorar com ja és l'accés al polígon. També parlàvem de tot, per evitar accidents de trànsit que hi ha hagut i evitar víctimes, no es poden permetre víctimes a les nostres carreteres. Per tant, doncs, serà molt més que benvingut aquesta rotonda. Llavors també el que queda clar és que el polígon que ja l'ha realitzat i les empreses que vulguin acabar d'omplir-lo, recordant que encara hi ha moltes naus buides, doncs serà un objectiu per acabar el seu present. Per nostra queda dit, portem tota la votació, sisplau, vots a favor. Abstencions. Queda aprovat, per ser tots a favor, si no estem en abstenció. Perdó, 6 vots a favor, abstenció. El proper punt és el punt número 5, que és l'aprovació inicial si s'escau de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per la modificació de l'article 138 de la normativa per la possibilitar la implantació d'indústries en règim de propietat horitzontal. Ja sabeu, la nova clau 5B1 i regularitza la zona industrial aïllada de gran dimensió, que és la nova clau 5B2.
Sisplau, Cari. Per tot això es proposa al ple de la corporació, primer, aprovar inicialment la modificació puntual del POM de Sant Cugat Sesgarrigues, modificació de l'article 138 de la normativa per a possibilitar la implantació d'indústries en règim de propietat horitzontal, nova clau 5B-1, i regular la zona indústria aïllada de gran dimensió, nova clau 5B2. Segon, sotmetre la informació pública mitjançant anunci en el BOC i en el DOC, en un dels diaris de major circulació de la província, a l'E-Tauler i en el tauler de dictes de l'Ajuntament per termini d'un mes, amb la finalitat que es puguin formular les reclamacions i observacions que es considerin oportunes. Tercer, concedir audiència als ajuntaments, l'àmbit territorial dels quals confini amb el del municipi. Quart, sol·licitar els informes a organismes afectats per raó de les seves competències sectorials, els quals han d'emetre'l en el termini d'un mes, excepte que una disposició autoritzi un termini més llarg. Cinquè, sol·licitar la declaració d'innecessarietat de l'informe d'avaluació ambiental a l'òrgan ambiental de la Generalitat de Catalunya, que és l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental dels Serveis Territorials de Barcelona del Departament de Territori i Sostenibilitat, estipulada en l'apartat 6è de la disposició addicional 8a de la llei 16/2015, innecessarietat d'aquest informe d'avaluació ambiental. I sisè, notificar el present acord a la persona interessada i promotora de la modificació puntual del POM. Gràcies, Arcadi. Com ja sabeu, doncs, la reunió informativa que vam fer la setmana passada ens vam poder informar d'aquest projecte, dels dubtes que teníem, si n'hi havia, i la veritat és bastant clar. Tot i així, doncs, us dono una paraula per si voleu afegir alguna cosa. Raül? Sí. Que una mica també comentar la postura que ja vam comentar l'altre dia després de resoldre alguns dubtes que teníem a la reunió. Bé, aquesta modificació del POM i tal com es comenta a la part expositiva encara diguem una doble vessant. Per una banda reconeix una singularitat actual ja existent al producte de la masia, com és aquesta indústria aïllada en règim de divisió horitzontal, i per altra dona resposta a necessitats de millora i desenvolupament d'indústries de gran mida, concretament en aquest cas de CMM, que ha estat la promotora d'aquesta modificació. Vist que la Comissió d'Urbanisme ho veu amb bons ulls i també que l'arquitecte municipal l'ha informat favorablement, doncs el nostre vot en aquest primer pas, com va comentar l'Arcadi en la reunió, que són diversos passos, doncs partint de la modificació del reconeixement serà a favor. Gràcies, Raül. Jo? Sí, una mica el mateix. O sigui, donar les gràcies a l'empresa per l'explicació, ens ha semblat sensata, ens quadra. Gràcies als serveis interns de l'Ajuntament per tota la informació que tot ha d'arribar i votarem a favor. D'acord, doncs gràcies. Doncs ho portem a la votació, vots a favor. Doncs queda aprovat per unanimitat. Bé, el segon punt és el punt número 6, que és l'aprovació, si escau, de la modificació de l'acord de condicions de treball dels empleats públics de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues per als anys 2019 i 2022. Sisplau. Per tot això, proposo al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar les modificacions a l'acord de les condicions de treball dels empleats públics de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues per als anys 2019 a 2022, aprovat pel ple de 18 de desembre de 2018, i que són els següents. Modificar l'article 4 de comissió paritària eliminant el punt 5è d'aquest article i crear un nou article que serà el 5è en el sentit següent, i es reprodueix en la proposta de l'article 5è, que és sobre resolució de discrepàncies i que bàsicament el que estableix és que és en el si de la comissió paritària qui interpretarà l'aplicació del present acord de condicions. Conseqüència d'això és renovar l'articulat a partir de l'antic article 5è, condició més beneficiosa i vinculació, que passarà a ser l'article 6è i així successivament a la resta d'articulat. En relació a l'article 32 i tenint en compte que en posterioritat a la seva aprovació es va publicar el Real Decret Llei 6/2019 d'1 de març de mesures urgents per la garantia de la igualtat de treball i oportunitats entre dones i homes en el treball i l'ocupació, tindrà prevalença el nou contingut del Real Decret sobre l'acord de condicions.
i s'afegeix una columna en la taula salarial de l'annex 1 de l'acord de condicions que detalli la jornada de cada persona treballadora a fi i efecte de visualitzar el perquè de cada import. Segon, trametre al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya per a la seva publicació el nou text firmat de l'acord de les condicions de treball dels empleats públics de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues per als anys 2019-2022, en el qual es recullin els canvis efectuats. Tercer, comunicar aquest acord al representant del personal de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues. Moltes gràcies, Arcadi. Bé, ja heu rebut la informació. Si teniu alguna cosa a afegir, un comentari al respecte. Raül? Res, ens ha quedat força clar, senzillament dir que el representant del personal de l'Ajuntament està d'acord, per tant, cap problema per aprovar. Gràcies, Raül. Jo? Gràcies. Doncs bé, portem a votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Continuem amb el punt número 7, que és l'aprovació, si s'escau, de la proposta feta pel Servei Català de Salut de desenvolupament de l'actual ABS Penedès Rural amb la creació de dues noves ABS, ABS Penedès Rural Est i ABS Penedès Rural Oest, que quedaria Sant Cugat Sesgarrigues adscrita a l'ABS Penedès Rural. La que ens tocaria a nosaltres seria la que està a Vilafranca, el cap nou de València. Sisplau. Per tot això, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la proposta feta pel Servei Català de la Salut de desenvolupament de l'actual ABS, Àrea Bàsica de Salut Penedès Rural, amb la creació de les dues noves ABS, que seria l'ABS Penedès Rural Est i l'ABS Penedès Rural Oest. En conseqüència, l'àmbit territorial del municipi de Sant Cugat Sesgarrigues quedarà adscrit a la nova ABS Penedès Rural Est en el moment en què es faci efectiva la nova delimitació. Segon, notificar el present acord a l'àmbit metropolità sud de la regió sanitària de Barcelona, Servei Català de la Salut, del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Laura, vols assistir a la reunió de la regió, si vols afegir alguna cosa? Res, només comentar que vam vindre al Servei Català i ens van presentar aquesta proposta. Realment és una proposta que facilita el moviment dels usuaris i en el nostre cas, encara que divideixin, perquè a ells els va més bé fer tres parts, tenen l'àrea de Sant Sadurní i l'àrea rural que teníem fins ara, doncs el que faran és dividir diferents pobles. El bo és que ara nosaltres a Sant Cugat ens teníem de desplaçar els monjos com a urgència, només ens haurem de desplaçar aquí al nou camp. Ens van presentar un informe que ja si voleu us el faré arribar sobre els usuaris i sobre les zones i el per què. Es presentarà a tots els municipis del Penedès i si tothom està d'acord, doncs això es tirarà endavant en cada dia. Gràcies, Laura. Gràcies, Laura. És un tema, és un detall de res que m'acabo de donar ara, poder per si s'ha de modificar el títol, crec que falta est al final de tot. Quedant Sant Cugat Sesgarrigues adscrita a l'ABS Penedès Rural. Sí, perquè si s'ha de posar, doncs que... Sí, seria l'est. Jo? Posats a modificar, incloure el nou centre de capçalera, que aquí no surt, el que ens havien dit a Margari sí que sortia, no? Que és el centre de la Margarina, no? El nou. Perfecte. Ho incloem en un punt i a part, a l'acord primer, fer menció, diguéssim, de quin és el cap de referència. D'acord, doncs moltes gràcies. Portem a votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 8, que és l'adhesió al manifest
consensuat pel Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència envers a les Dones 2019. Escau, Laura. Us llegiré el manifest. D'uns anys ençà, les violències masclistes i especialment les violències sexuals s'han situat al centre de les notícies, les xarxes socials i fins i tot de les festes majors dels nostres pobles i ciutats. Aquestes violències contra les dones, tradicionalment invisibilitzades, han sigut exposades públicament per les seves supervivents per denunciar un sistema patriarcal que ens comprimeix, ens silencia i ens mata. S'ha posat en evidència que el problema no són els espais públics, els locals d'oci o les festes populars, perquè aquestes violències masclistes també les patim als nostres llocs de feina i a casa. Les violències contra les dones persisteixen any rere any en una societat patriarcal que ens resisteix a perdre un status quo que situa les dones en una posició de desigualtat. Tot i això, les dones hem trencat el silenci i ho farem, ni un pas enrere. Diuen que una societat té els nivells de violència que pot tolerar i nosaltres hem dit prou. Ens hem alçat amb un crit de sororitat. Jo sí que et crec, germana. Perquè no hi ha cap altra resposta possible enfront a aquest greu atac contra els drets humans. Una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, sinó una expressió més de l'estructura patriarcal, una agressió contra totes nosaltres i contra totes les dones. Aquesta violència funciona de forma alliçonadora, ens socialitza en la por i ens llença un missatge ben clar, sobretot dirigit a les dones més joves. Volen controlar i sotmetre la vida de les dones. Les dones hem posat nom a unes violències sexuals fins ara naturalitzades i minimitzades. Hem perdut la por a assenyalar i a denunciar els agressors i volem situar al seu lloc la vergonya que suposa patir una agressió sexual, perquè ja no ens volem culpabilitzar més. Per això hem treballat des de molts espais diferents, des de molts moviments feministes, les associacions, les comissions de festes dels barris, les administracions públiques, i això també s'ha traslladat als carrers. Hem fet palès a una societat on les dones són agredides sexualment i no garanteix els seus drets de ciutadania. Encara avui es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament amb la implicació de totes les administracions i agents socials per l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. També cal reconèixer la lluita constant, incansable dels moviments feministes que no han deixat de crear les contranarratives sobre la violència sexual, que ens ha permès posicionar-nos en un altre lloc davant d'unes agressions que ens volen infondre la por. Aquí, les dones joves han estat a punt de llançar d'aquesta transformació. Elles són les protagonistes d'aquest punt d'inflexió, esdevenint la generació d'un canvi tan urgent com imprescindible. Els moviments feministes han sortit al carrer dia rere dia i han cregut sempre en les supervivents. Han fet saber que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat i que el consentiment és reversible i que cal renovar-lo. Que no només un sí és un sí i que tot això és innegociable. També han denunciat una justícia patriarcal que reprodueix el sexisme en les seves sentències i deixa impunes els agressors. Per últim, no volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents, de les que han estat assassinades, de les que han trencat el silenci, de les que lluiten dia a dia per fer-ho. Germanes, no estem soles. El moviment feminista és imparable i la nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes. Si en toquen a una, ens toquen a totes. Sant Cugat Sesgarrigues, a data del Sinatra. Us vull comentar un tema abans d'acabar. Sant Cugat, amb aquestes festes del Most, aquest divendres 22 de novembre, fa un acte
la sala de lectura que es contes per la igualtat, quan les nenes volen anar, quan les nenes volen anar, són contes per nens i nenes, que us animo a que els vostres fills i filles i els nens de l'escola, que també estan ja informats, vinguin a aquest taller. També a les 6 de la tarda, per als majors d'edat, hi ha un taller subvencionat per la Diputació, que és de totes diferents lluitant per la igualtat, on també us animo que us apunteu, ja que per desgràcia poca gent apuntada, que us animo totes les dones i homes, perquè tots som dones, tots no volem violència, a acudir a aquest taller. Doncs per mi, no té res més. Gràcies, Laura. Sí, m'he dit una cosa, sí. El dia a dia ja ho rebreu també, ho veureu. Estem, el dia 20, ja Digues la teva, és una iniciativa que també hem promogut des d'aquí a l'Ajuntament, que és una, també ho hem enviat a l'escola, i a la gent del poble, que hi ha una frase en defensa, una frase que us faci sentir com viviu vosaltres la situació, i aquestes frases sortiran impreses en uns tovallons, on us trobareu aquests tovallons a tots els locals del poble, tipus Font de Pa, Agro, això. El dia 25 de novembre publicarem les frases escollides. D'acord? Res més. Gràcies, Laura. El manifest ja l'he Raül, sisplau. Bé, molt ràpid. Subscriure, òbviament, cadascuna de les paraules que conté aquest manifest i recollint una mica alguna de l'última frase del manifest i, òbviament, continuarem sent el crit d'aquelles que, malauradament, ja no tenen fer. Gràcies. Gràcies, Raül. Joel? Sí, òbviament també subscriure-ho i fer una crida a intentar transformar-ho en accions clares i concretes, perquè si no els manifestos es queden en manifestos. D'acord, moltes gràcies. Doncs portem aquesta explicació. Poso a favor. Aprovat per unanimitat. Doncs passem al punt número 9 d'aquest ple, que és la informació del dia. Aquí tinc diversos punts a comentar-vos que entre tots aquests començarem, com ja sabeu, aquest divendres acaba el termini per la presentació del post. Us voleu avançar quins han sigut els nostres projectes presentats. Un projecte que ens sembla molt important, ja que fa molts anys que és reivindicat pels seus veïns, ja que és reivindicat per tot el poble, és el clavegueram del Coll de les Creus, la millora del seu clavegueram. També tenim un que presentem per post, l'itinerari de vianants i del cicloturisme, els nostres entorns. També presentem un projecte de millora d'instal·lacions fotovoltaiques de la zona esportiva. També tenim la millora de la plaça de Sant Genís, que tenim aquí al Joc de la Rulla, que també la plaça li toca una mica de canvi. També tenim l'arranjament de la canonada del torrent del Fort, dins aquest bosc. Aquests han sigut els punts que hem presentat, esperem que tinguem sort. El següent punt d'informació és que hem anunciat la subvenció que tenien donada la minimització territorial. Aquí hauria d'incloure la ciència itinerari de vianants, les plaques de fotovoltaiques de la zona esportiva. També us informo de com està l'estat de les obres de les entitats i de la fusada de la sala de cafè, que jo us portaves en temps i preguntes. Preguntar una cosa que és tècnica, doncs hem intentat de fer-ho. Informar-vos que les entitats ja està acabat, però tenim 4 cosetes que falten d'arreglar. Tenim principalment les portes de l'ascensor, que estaven en els projectes, estaven demanades a ser considerables i s'han posat
l'empresa es va posar color-crema, com la color-crema, doncs estem esperant que les canviïn. Hi ha algun vidre que té la típica escletxa de catxineta que s'ha descantonat, que ens l'arreglin, i potser un retoc que queda per integrar i la neteja. Tot i si ja queda acabat, al principi queda acabat i tancat perquè primer volem fer un estudi del cost energètic que ens costarà fer ús d'aquesta instal·lació, ja que creiem que està poc aïllada i avui mateix jo semblava una nevera, un congelador i a l'estiu és un forn. Llavors creiem que tot i haver sis aparells d'aire condicionat o de calor, doncs primer volem, abans d'obrir-lo, volem veure la seva viabilitat, el consum energètic. Ja en parlarem més endavant, si voleu, d'aquest tema. El fusat de l'escenari de la sala del cafè, doncs avui teòricament acabàvem, ja era hora. Avui, si ens hem aquí, ja vam acabar de posar tot el que era el terra de l'escenari. Demà ens posarem amb la brigada, es posarà a penjar les cortines, a posar la instal·lació de llums, de tot el que és l'escenari, i ja el podrem utilitzar pels actes de la festa del nostre punt per als diables per guardar el magatzem durant el sopar de brasa que està aquí a la part, com el concert que hi haurà el dissabte a la nit a la sala del cafè. D'acord? Una altra informació és d'informar-vos, que potser ja ho sabeu, que aquest cap de setmana hi ha hagut actes vandàlics a la zona esportiva que ha fet que denunciessin els fets. S'han trencat tasses de vàters, s'han embossat les vàters, s'han desmuntat portes. S'ha hagut foc, s'ha intentat fer foc. Sí, les escales que pugen pel transformador, allà algú va escalfar-se, està tancada la zona esportiva, teòricament, algú va intentar escalfar-se. No sé si tenia fred o per vandàlic, però tots aquests actes els han portat als Mossos i han fet la seva denúncia. Continuo amb els despatxos que teníem col·locats per l'oposició. Estem tardant una mica perquè estem intentant igualar-vos en condicions de despatxos. Estem a veure si amb el Manel, jutge de pau, podem convèncer-lo de fer el canvi del seu despatx, que llavors estaríem en bones condicions, en despatxos iguals, simètrics, i ell el poguéssim portar aquí al despatx d'alcaldia per veure la feina que fa, les visites, creiem que estaria molt més bé, però no parlar d'ell. Ja us informarem també. Tenim també la Festa del Most a tocar. La Festa del Most, anys passats, el que feia des de l'antic govern, a partir d'etiquets per regidors, en principi representants del govern, convidats, pregoner o el que sigui. Aquest any no repetirem etiquets a la pregonera i als acompanyants i als 4 membres que hi ha actualment a la comissió de festes. La resta és el que farà cada museu, que creiem que sí és just com ho hem de fer. D'acord? I llavors l'últim punt és que anunciar-vos que ens ha anunciat a la Caixa de Crèdit que hi havia, que donada l'anunciament que hi havia a la canonada de l'aigua que hi ha al torn del pont, perquè s'havia de fer la seva justificació a partir del 30 d'octubre i degut a tots els problemes que ens vam trobar a l'entrada de l'Ajuntament, i el problema és que ensurts ens vam trobar, doncs ho vam estar endarrerint i no arribarà a presentar. D'acord? Fins aquí els punts de informació del dia. Així doncs passem al punt número 10, que són pregs i preguntes. Doncs, sisplau, Raül mateix, si vols començar. En primer lloc,
clau mobilitat, i lligat una mica amb el punt que hem passat de la modificació que veureu de la rotonda, ens hem assabentat que es va anul·lar una reunió la setmana passada o l'altra, Fomento, per tractar els temes relacionats amb la rotonda, i bé, ens agradaria saber si efectivament es va convocar des de l'Ajuntament la reunió i en cas afirmatiu per quina raó. Sí, aquesta reunió la vaig desconvocar a petició meva, ja que per motius personals no podia assistir i crec que la meva presència és important per demostrar i rebre la informació. I aquesta reunió s'ha passat el divendres que ve a les 11:30 a la taula de Foment. En aquesta reunió ens acompanyarà l'alcalde de Avinyonet, també el César, perquè també reivindica una rotonda, aprofitem com a municipis veïns per anar i poder aclarir els dubtes que hi pugui haver entre els dos municipis. Perfecte. Merci. Després, entenem que no, pel que heu comentat del PUSC, però saber si l'Ajuntament participa amb el PUSC que ha presentat el Consell Comarcal, les plaques fotovoltaiques. No sé, Hola, bon vespre. Aquest tema que comentes va sortir en el ple l'altre dia al Consell Comarcal. Si cas, et respondrem per escrit ben detallat el que calgui, d'acord? Gràcies. I aprofitant, si es podrien saber les anualitats per les que heu demanat les diferents actuacions del PUSC? Sí. Ja ens passareu, No, els poden dir, els diuen aquí mateix. Mira, per l'any 20 vam decidir que no demanàvem res perquè el POSC es resoldrà, creiem, cap a juny de 2020 i entre que es redacta el projecte, es prepara, no es pot executar el 2020, és a dir, les actuacions començarem el 2021. Aleshores, el clavegram del carrer de les Creus està previst pel 2021, de la mateixa manera que l'itinerari de vianants i la millora de la zona esportiva de tema fotovoltaiques. Per l'any 22 està previst la millora de la plaça del Joc de la Rutlla i la canonada del torrent del pont del polígon La Masia. I l'any 23 hi ha prevista una actuació sobre biomassa a l'escola i la llar. D'acord? Perfecte, merci. Després també s'ha comentat en clau Festival del Mos que celebrarem aquest cap de setmana. Sí que hem sentit de tot i ens agradaria saber una mica com s'ha decidit enguany qui gestionava el tema dels sopars populars de la brasa i una mica quin grau de participació ha tingut la comissió en aquesta decisió. Bé, com segurament et donen informat, mira, la cosa va així. Nosaltres com vam entrar a l'Ajuntament, a mi, membres dels diables em van demanar si podíem portar una brasa, un aniversari, despeses, i per tal de tirar tot endavant, jo els vaig dir que sí, endavant, que jo sabigués no hi havia ningú, d'acord, de fet, els vaig dir que els funcionaria, els vaig aquí, a una banda, a la nostra agricultura, i vaig informar de la proposta de els diables, i em va dir que no hi havia ningú, doncs endavant, se'ls va tornar els diables. Sí que després, per ignorància nostra, això va ser un recentment entre nosaltres, la comissió que ens va demanar com és que se'ls havia amb ells, desconeixia com es feia anteriorment, però quan se'm va demanar així no hi havia ningú, doncs ho vaig fer. Després em van venir els Barbase dient-me que com és que se'ls havia anat amb els diables, que el Raúl ja s'havia compromès que ells serien els que ho portien l'any que ve i tal. Jo sincerament a mi ningú me va traspassar la informació, no sabia qui ho portava, i al dir-me que no hi havia ningú vaig prendre la decisió que serien els diables. La cosa va anar així. Els propers anys mirarem de fer una selecció amb un altre tipus de criteri.
tot que el traspàs podem entendre així, però nosaltres d'aquí del govern en cap moment vam adjudicar la barra de festa del bus a l'esport base. Sí que és veritat que el criteri que seguíem és una mica preguntar amb els últims que havien fet la gestió per tal, però el criteri pot canviar, és tot. Jo és el que se'm va dir, Sí. Algú ens va dir que nosaltres no fem. Jo, deixem-ho aquí, Perfecte, merci. Dues últimes. En clau d'igualtat, ens agradaria saber si s'està fent o es podrà fer, vaja, si està previst fer-ho, una mica de seguiment amb l'ordenança que vam aprovar a principis d'any de prevenció de la prostitució, perquè si s'ha fet, es podria fer alguna gestió amb Mossos d'Esquadra, perquè sí que es van comprometre a fer una mica de seguiment, ja que malauradament el problema continua present al municipi aquí a l'alçada nacional, i sí que quan va venir la gent sí que ens van comentar que faria una mica de seguiment, si trobaven un client de poder muntar-lo, tot i que ja ens van alertar que era complicat fer-ho perquè s'havien d'enganxar just quan estava, però bé, és per si es pot moure una mica el tema o saber si s'ha fet alguna actuació de Mossos d'Esquadra o ha muntat alguna cosa. Sí, de fet, que és un tema que realment és estimós, que ha passat, i més encara a les portes del nostre poble. Sincerament, confio que els Mossos d'Esquadra estan fent la seva feina i que deixi si ja ho hem fet. De totes maneres, farem la gestió per fer més pressió per solucionar el problema. Més pressió crec que podrem eliminar el problema. Més que res això, que si fan una notació de que arriba l'Ajuntament al retorn de la mateixa. I per últim, és que no sé si ho entès bé, diguem que la renúncia a la subvenció de diputació atorgada, que surti per altres de Guardiola, però això és perquè el mateix projecte és el que va a PUS o... Sí. A veure, el tema està que nosaltres quan vam arribar al govern, el 15 de juny, ens va arribar aquesta subvenció on vam presentar aquests dos projectes que tan ben dius que els presentem al PUOSC, que és el de canvi itinerari fet de ciclisme al voltant del poble i el de la millora de la zona esportiva i de l'escola amb plaques fotovoltaiques. Ho vam fer amb molta il·lusió, ho vam presentar, això es va presentar abans del 16 de juliol, crec que el pressupost pujava uns 56.000 euros i ens van subvencionar un 80%, que eren 34. Ens el van atorgar fa res. Què ens va passar? Que nosaltres no érem conscients de la situació econòmica de l'Ajuntament. Ens vam trobar que de cop i volta, un cop havíem presentat això, ens arribava un pla econòmic financer on em citaven a mi a la Diputació, amb el senyor Casas, i m'explicava que no podíem fer més inversió que de 6.000 euros. Clar, ens trobem que estem heredant unes inversions d'ennomenat, de moltes obres que haurem d'anar assumint aquests pròxims anys, com altres inversions, i ens hem trobat que no podem, que seria... No és que no podem, si seguim els directius de la Diputació, no podem ficar aquesta inversió l'any 2020. Hem renunciat, això no ens treu res, sinó simplement ens diuen que renunciem i l'any que ve si volguéssim demanar una altra subvenció la demanem i cap problema, no hi ha cap efecte per l'Ajuntament. Sí que ens dol dos projectes que havíem començat a pensar com millorar espais del municipi, però bé, ho vam parlar molt tots tres amb l'Arcadi i al final la nostra decisió ha sigut aquesta. Vam fer la Junta de Govern del passat, la setmana passada, vam decidir això, renunciar a aquesta subvenció perquè ser coherents amb la situació econòmica actual de l'Ajuntament. I presentar-ho al POSC del 2021, que esperem que el 2021 puguem fer inversió i que el 2020, amb els números que tinguem i com estiguem amb les inversions ja programades, no tornem a trencar la regla de despesa.
primer que veig que la informació de l'alcaldia i les meves preguntes va molt en paral·lel. No sé si hi ha un topo aquí. L'assemblea. No passa res. No. De totes maneres, si tens algun dubte respecte a la informació, popularment. Sí. Bé, la canonada que us volia preguntar. Sí. La canonada de la Masia, entenc que és aquesta que esteu comentant, que passeu al 2022? És una altra? Val, doncs així us ho pregunto. A veure, fins ara en els pressupostos del 2019 s'incloïa una partida reservada per la canonada d'aigua de l'avinguda Torrent del Pont, polígon La Masia, de 75.000 euros. És la mateixa? Sí. Doncs així l'heu passat el 2022. No. Vale. Doncs així és la mateixa que ho vam deixar. Respecte a l'estat de les obres del nou hotel d'entitats i la fossa de la sala, m'has fet spoiler també, molt bé. No sé si t'han passat més les preguntes, però bueno, no passa res. Respecte a la rotonda, en quin moment sabrem les dates d'inici d'obres, duració? Això suposo que no se sap. Avui hi ha hagut una modificació de crèdit per poder engegar el tema endavant i llavors la setmana que ve anem al foment i a partir d'aquí, el 2020, doncs, les coses quan abans puguem, començarem. Sí. D'acord. A veure, hi ha el tema de l'espai de joves pel CUP, que sí que ens ho heu comentat a nosaltres, està clar, però bueno, el que ens agradaria és que es comentés, no? Que es comentés i es fes al ple i com a informació que el dia, vaja. Bueno, si vol la regidora de Joventut us explicarà. Bé, t'explicaré el mateix que us vaig explicar a la reunió informativa que vam fer a principi de mes. Quan vam entrar al govern vam tenir reunió amb els dos grups, el grup de joves de dalt i el grup de joves de baix. El de dalt són els més grans, el de baix són els més joves. A tots els vam demanar el mateix, que fossin conscients que estan en un espai municipal, per tant se'ls demanava ben poca cosa, que els espais estiguessin nets, que tothom que hi entrés s'hi sentís a gust, que col·laboressin amb activitats del poble i que qualsevol projecte que ells tinguessin que ens passessin i els tiraríem endavant. Jo vaig entendre que aquella reunió era molt xula, tant en un lloc com en l'altre, perquè evidentment quan els demanaves que els espais estiguin nets, endreçats i que tot funcioni, sí, cap problema, evidentment tot ha d'estar net, ha d'estar endreçat, no ha de fer un ni entrar-hi. Tant els uns com els altres, quan vam parlar de projectes van saltar d'alegria, ens van proposar tant els uns com els altres pintar una paret del seu local. Els vam dir evidentment que podem pintar amb un grafiti perquè volien fer un grafiti a la paret. Els vam dir sí, i es van quedar com, ostres, ens deixeu? Sí, us deixem. La meva pregunta és com és que no us hem de deixar, perquè fins ara no ens deixaven. Doncs tranquil, nosaltres us deixem. L'únic que us demanem és que ens porteu un projecte, que ens digueu qui ho farà, evidentment enteníem que ho havien de fer entre ells, i 4 números per poder assumir la despesa. A dia d'avui, és a dir, a dia de tancament del local, els locals no estaven nets, no havien participat en res i no hi havia projecte de mural que els feia molta il·lusió. Un altre projecte que tenien va sortir el tema de fer un vermut electrònic, un concert electrònic, els vam demanar poseu data i el fem. A data de tancament del local no hi ha data. I així hi ha diferents projectes que van proposar. Els vam ser molt sincers, els vam dir el que volem és que les coses funcionin, que hi hagi que sigui recíproc, que nosaltres puguem treballar amb vosaltres i vosaltres amb nosaltres, que la proposta que ens feu puguem tirar-la endavant, amb la condició que les coses estiguessin netes, endreçades. Vam fer diverses reunions i tot anàvem caminant cap al mateix punt i allà ens encallàvem.
Anàvem sovint als locals, si no estaven nens els demanaven que els adrecessin, hi havia mal rotllos, nanos que van sortir dels grups de WhatsApp quan els demanaven que adrecessin i netegessin els espais. Els avis, per desgràcia, també es queixaven força d'ells perquè, evidentment, com que no hi ha lavabos en el club de vidre, feien servir els lavabos que també utilitzen els avis. Sovint es queixaven que els deixaven bruts, la canalla, no tan canalla, hi ha joves de 20 i tants anys, fins que va arribar un dia que el dia de la festa dels gegants, que hi havia la trobada de gegants aquell diumenge, el Jordi per casualitat va haver d'anar al centre cívic i es va trobar els lavabos en una situació lamentable, a part de bruts per tot arreu, amb defecacions, ple de vòmits per tot arreu. Allà vam decidir que això no podia continuar d'aquesta manera, vam decidir que allò era la gota que vessava el got. Això es decidia a 8:45 del matí i mentre decidíem això vam decidir anar a fer una de les visites habituals que fem als locals de joves. Per casualitat, aquell dia el local de joves de baix estava extremadament endreçat, però un endreçat estrany, que no deixava de dir-nos com que més que això està endreçat, és a dir, mobles canviats de lloc, pot estar, no hi ha cap problema, però estava molt endreçat. Hi havia eines de paleta per allà dintre, hi havia un palet per allà dintre, que al tant no sabíem què passava, i mentre anàvem sorprenent-nos de l'honet que estava, resulta que en un dels armaris que hi ha al local de joves de baix, per la ranura de la porta es veia un llum. Amb la sorpresa nostra que a l'obrir aquella porta ens vam trobar plantes de Maria amb el seu llum corresponent forrat de paper d'alumini tot plegat perquè fes un gran i estupendo hivernacle de plantes de Maria. Evidentment, això no pot estar en un local municipal, no pot estar en un local municipal. Ni la brutícia, ni... És a dir, tot i que ja havíem decidit que allò era insuportable, evidentment, el local municipal quedava clausurat en aquell mateix moment. Es va demanar a la brigada que canviés els panys i mitja hora després es convocava els joves a una reunió, tant els uns com els altres, aquella mateixa tarda, a l'Ajuntament. Jo aquella tarda tenia una reunió del Consell Comarcal amb els regidors de joventut i no vaig poder anar perquè vaig preferir estar aquí i poder explicar-nos tranquil·lament amb aquest tema. Així ha anat, demanar-los que fossin una mica coherents, és a dir, l'equip de govern anterior i l'actual us cedim un espai, demanem uns mínims a canvi. Aquests mínims no hi han sigut, hem esperat mesos abans de prendre la decisió i, evidentment, vas inflant, vas sumant, ells no ho veuen, doncs es va arribar aquí. A la reunió es va acordar que ells van demanar un temps prudencial per poder buidar del que volguessin l'espai. Ells mateixos es van posar el termini d'un mes, que s'acaba el divendres d'aquesta setmana. Ells han buidat coses i vam acordar que el que deixessin en aquest espai la brigada s'encarregaria de treure-ho i també vam acordar en aquesta reunió que no deixaríem d'intentar fer un projecte conjunt amb ells. Jo els he anat trobant, els he anat demanant a veure com ho porteu, a veure què voleu fer, com ho volem fer i quan vulguin ens hi tornem a posar. Els locals estan perquè es facin servir, no els tancarem, s'hi faran activitats de cara al jovent, però no s'obrirà en sèrio fins que no ens portin o no puguem treballar conjuntament un projecte. Aquesta va ser la història. I aquí, com moltes vegades ho hem comentat, abans de començar la legislatura, amb el Raül també ho dèiem, i amb vosaltres també, que aquest tema, si volem, el treballem conjuntament, de fer un projecte per joves, etc. Aquí no ens tanquem la porta en res. L'únic que volem és que la cosa tiri endavant, perquè es tiri endavant amb un projecte seriós i que funcioni per tots els joves del poble, no per 4 que són els que hi anaven últimament. No sé si m'he explicat, Oriol. Sí. Vale, gràcies.
La següent pregunta fa referència a l'EMAP. Voldríem saber en quin estat es troben els contactes amb l'EMAP pel conveni subscriure i de la mateixa manera voldríem, com apareixia en el text de la moció aprovada, concretar una data per reunir-nos els 3 grups on laboral i en el mateix EMAP per concretar futurs passos i esvair dubtes que es puguin tenir. Hola, bé, com bé saps, també em sembla que t'ho havia comentat. Jo vaig informar també la Coral de la situació, perquè també ho van llegir el dia a dia i van demanar la informació. Els hi vaig dir que em reuniria amb el Consell Comarcal, amb l'EMAP, em vaig reunir, i la previsió que jo tinc és al gener fer una reunió amb tots els grups i la Coral i EMAP per decidir perquè quin tipus de conveni o com que s'arriba a fer i per altra banda doncs això, passar la comunicació amb EMAP, perquè la primera pregunta que vaig fer quan vaig arribar a EMAP és quins plaços hi havia per entrar. Me'n recordo que els comentaris podíem entrar ja amb el curs anterior. Em van dir no, nosaltres per fer el nou conveni necessitem el mes de febrer, març, abril començar a fer les primeres reunions amb els municipis, perquè normalment el mes de maig, juny és quan es firma el conveni. Llavors, em sembla que vaig fer un comentari un dia que ens vam trobar i la intenció és que al gener busquem una hora tots. Un cop acabem de fer els pressupostos i això, doncs buscar una hora i sentar-nos amb totes les parts involucrades per decidir quin conveni es fa. D'acord? Està contestat? Bé, i una última. Vam preguntar abans de vacances sobre la possibilitat que fos l'Ajuntament qui gravés els plens de forma que deixés de ser una cosa realitzada per un dels grups polítics i passés a ser una activitat institucional. Us heu comentat que havíeu d'aclarir costos, heu pogut aclarir-los? Ho estem valorant fer les videoactes, té un cost elevat. La veritat és que hi ha un catàleg de l'ACM on vas al compra agregada i pots consultar i hi ha uns costos d'empreses, em sembla 2 o 3 segons diuen els costos del que et pot pujar una videoacta. Ens ho hem de plantejar perquè realment és un cost, no volem augmentar despeses a l'Ajuntament en la situació econòmica que hi ha amb els pressupostos, però hem de valorar, tenim aquesta referència. El que sí que hem decidit és a partir del 2020 penjar les actes, però l'àudio, penjar-les a la web perquè la gent les pugui consultar des de l'Ajuntament. Només la part àudio. I ja valorarem, si voleu, que anem fent els pressupostos, si aquesta despesa la incorporem o no la incorporem. Molt bé, gràcies. Una cosa més, jo? Sí? Sí. Fa uns quants actes que discutiríem respecte a l'estat de la millora de les ajuts en Sant Genís. Últimament els dies està fosques, és per un motiu especial o... Està fosca, sí, algun... Sí, saber que sortir aquest tema. Fa 8 o 3 setmanes que tenim problemes de llum a tot el poble. Vam començar amb problemes al carrer La Masia, cap a dalt, aquell sector d'allà darrere, carrer Boters, carrer Les Creus, Àngel Guimerà. Han estat, jo crec que han sigut 3 setmanes de trucada constant amb Elovissa, amb Flexa. Els ha costat molt trobar l'avaria. Aquest cap de setmana també hem tingut problemes allà a una altra banda del poble. Jo a les 12 de la nit de dissabte estava amb el senyor Damián d'Elovissa tombat pel poble. Han sigut 2 sectors. Al final sembla que avui són dimarts, ahir van trobar on estava l'avaria i és molt possible que estigui a la part del cafè en unes caixes que s'han fet malbé i sembla que estigui localitzat el tema. Per poder localitzar el tema el que es va fer és durant uns quants dies es van tancar en diferents fases
a veure quina saltava, quina no. En un inici semblava que era a la dalt de l'església, després va resultar que no, i hem estat així. I per això hi ha hagut uns dies que a la plaça de la Rutlla hi havia menys llum, com també ha passat, per desgràcia, a mig poble. Ha sigut això. I sembla que la cosa ja està solventada, esperem. Un altre, parlant de llum, suposo que ho vam passar i comentar, la fotocèl·lula de la segona esportiva, suposo que hi ha un problema o alguna cosa que no hi ha llum mateix. No sé, hi ha un diferencial que no salta o alguna cosa i clar, jo ara a l'hivern, quan estiu encara, però a l'hivern tenen nera i fa que està així. Bastant treballat. Perfecte. Inclús vaig fer una foto del lloc on era. Sí, perquè clar, ara jo m'agrada dir, hòstia, es queden fotos la llum al camp és negra. Llavors, la zona esportiva, les portes noves que s'han ficat ara, és correcte com ho dic? No sé, això ara... Sí, però abans s'obrien dintre, suposo perquè estaven en accés vorera. Però jo crec que per activa... De totes maneres, demà hi ha no s'està comentant nosaltres, si les portes no hauríem d'obrir. Demà hi ha visita d'obres amb l'arquitecte, amb Cristina i ho puc comentar. Sí, no, a part que dintre queda en un espai molt raro, si no fora estaríem per allà. Si algun motiu no ho sé, no ho sé. Per això dic que no sigui per alguna motiva. Aquesta una, però us hem descomptat de la porta, que ho havies comentat de valorar. Sí, de moment ara el projecte està d'aquesta manera. Segurament si es pot fer ho farem, si no ens podem passar quan hi hagi si un dia ens anem a solucionar el tema del barret del camp de futbol o que sigui, doncs ja ens hi posarem. Que és un dels projectes. Llavors tenim el tema de skatepark. Sí. Em consta que la canalla entra dintre. Sí. No sé si... Jo sí, ens hi posem per el Sí, jo també quan els he dit, però no sé si queda molt parat a les obres, si es pot cantar de manera perquè no entri, i pren mal, hòstia. Jo quan hi vaig, que porto... Sí, això vas per allà i un cap de setmana que vas per allà, hòstia, els diferents del grup. Pots dir el que vulguis. Estava allà, agafen la balla, l'aixequen i entren. I jo els dic, si us preneu mal, nosaltres no estem responsables, això està tancat, està soltat. Es va demanar a l'empresa que ho tanqués bé. És a dir, que el que passi amb els nens que entren, potser també els pares dels nens han de ser educadors en aquest cas dels seus fills. Està a punt de pas. Això que acabes de dir és una realitat, per això, una realitat de possibles accidents, per això la decisió d'aquest projecte, de la valla darrere, això és un projecte. Sí, no, això es va explicar doncs, perquè si ho pren mal, si això està tancat, doncs almenys estarà obert. Estarà obert, però almenys si pren mal, que estan tancats, ara salta, està ballat, imagineu-vos quan estigués bé. Si la valla saltava, si tens mal no costa accedir, no és això mateix, la decisió de posar la valla darrere. I ja per acabar, és referent al tema de la poda, si tenim previst... Sí, estem posats. Sí, ja s'han posat 4 contenidors, amb un 5 que està en reserva, però si és necessari col·locar-lo en un altre punt del poble. I la poda de l'arbrat comença el dia 5 de desembre amb l'escola. Gràcies. Bé, doncs, sent les 8 i 13 minuts i abans d'acabar la sessió ordinària volia desitjar-vos que passéssiu una bona festa del mos, d'acord?